Oh, però quanta gent aquí, que esteu de festa. Hola, què tal? Ai, mira, tu també has vingut, hola. Nen, posa'm la sempre. Ai, que bé, m'encanten les festes. Oh, gràcies. Un cop més torno a estar sola. Oh, gens no em duren els amants. I no és bo per al negoci, perquè em cauen pocs regals. Però com enyoro aquell senyor de Ripollet, atent, menut i perfumat. Arribava puntual cada dimarts, amb bombons i flors. Oh, i un sobre gruixut, quina il·lusió. Oi, oi, oi. Llàstima, tenia el cor molt delicat, però en canvi un tarannà enjogassat no hauria parat mai de fer l'amor. I un dia al tercer l'home va fer un pet com un aglà. A vegades passa, pobre. Ai, i és que en aquests afers no tot són flors i violes. Aquesta va ser una de les històries que em va explicar la meva tia Càndida. La història de la Ramona, que per circumstàncies de la vida només es va poder dedicar a fer de querida. Per sort, la Ramona era llesta i ho tenia clar. Prou d'excuses, encarar-ho i acceptar-ho tot. També em va explicar la història de la que per mi és la més llesta, la més pràctica i la més valenta de totes. Us la presento. La Caral. Era una dona elegant, d'una bellesa eterna, que després de 2 dècades casada amb el seu marit, un empresari de Sabadell rampellut i esquerp, va conèixer un jove escrivent que la va enamorar. Oh, i sí, evidentment, allò va ser un bon embolic, perquè ell tenia nòvia i ella el seu marit. Aquelles històries que m'explicava la tia Càndida semblaven d'allò més interessants. Com podia ser que fins aleshores jo no hagués sabut de l'existència de totes aquelles dones? Eren persones plenes de vida, que havien patit i havien gaudit. Com podia ser que les seves històries quedessin abandonades, oblidades, com si mai no haguessin existit? Va, us n'explico una més. També em va explicar la història de la Mercè, que era molt bona cuinera. Ai, sí, nena, veig que les generacions van passant i que hi ha coses que han canviat molt, però d'altres, mira, no tant. Perquè els homes complicats que costen de retenir sempre hi són. Oi, nena? Sempre he pensat que no em vas estimar mai de veritat, que senties atracció per mi, però mai vas estar enamorat. Però al fons del cor mantenia l'esperança que aviat et podria enamorar i retenir-te. No va ser així, el que va passar va ser diferent. Cert que et vas enamorar, però no de mi, sinó d'aquell adolescent
i adeu. Una nota et va servir de comiat, m'hi explicaves que et sabia greu, molt greu, haver-me abandonat. Des que vaig conèixer la tia Càndida i totes aquestes històries, un nou món es va obrir davant meu. Un nou món ple d'històries que desconeixia. Em vaig enganxar a les seves històries, tan llunyanes i tan properes. Em fascinaven, perquè me n'adonava que formaven part de mi, de la meva família. I aquell vincle, setmana rere setmana, es va anar fent més fort. Un vincle de sang, de família, de tradició, de passat, de memòria, de futur, de desamor, però també d'amor.